A 100 graus, no? A 100 graus. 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 100 graus. No es pot. No es pot. No es pot, eh? No. Que estàs loco. Papillon noir, Paris mystère, c'est mon histoire, plutôt étrange, la magie noire Col·loquem un vas de precipitats amb aigua dins el tub de buit i el posem en funcionament. et le chat noir, un ange, amour chassé croisé, mon cœur est madrien, mais lui ne veut m'aimer que lorsque je deviens les types porte Com que bulli? És impossible que bulli. Però la temperatura està... Això és per a normal activity, Això no va bullir. No, això és un hack. Però aquells dos per què s'ho fem? Com es fa això? Ho sabien o no? Observem que l'aigua comença a bullir a temperatura ambient. Durant tot el procés la temperatura no ha variat. La temperatura d'ebullició depèn de la pressió. Que retiro dit i que no estàs boig, no gaire. I que ha sigut fascinant la pràctica aquesta.